Litotúria patrocina l'Orache. Què tal? Bona vesprada. Pràcticament durant tot el dia hem tingut pinzellades de núvols alts, cirros que han deixat el cel entreaïnyat a la major part de la Comunitat Valenciana. Tenim un front entrat pel ponent de la península, el centre de les baixes pressions es troba situat a l'Atlàntic, ha deixat precipitacions, algunes d'elles moderades, podem dir, entre 15-20 litres per metre quadrat a Portugal, a Galícia, en algun punt d'Extremadura ja les pluges han sigut de caràcter més dèbil i al centre de la península, de moment, la nubositat arriba molt trencada. Així, a la Comunitat Valenciana, presència de núvols alts que no han sigut obstacle per tindre temperatures molt suaus. Les temperatures més baixetes les trobem a tota la franja interior de Castelló, interior i nord de València, on trobem valors al voltant des de 10 graus a Demuz, també a Morella, Setge, a Vistabella o a Vilafranca, 18 graus hem tingut al Toro, i a Titaguas, Treda, hi ha les temperatures al voltant o per damunt dels 20 graus, amb aquests 20 graus de temperatura màxima que hem tingut a Caudete de les Fuentes i a Utiel, 21 graus a Xelva, 23 a Segòrbia, 22 a Xeneta, al litoral de Castelló temperatures de 23-24 graus i també entre 22 i 24 graus han quedat les temperatures a la major part dels observatoris del centre i del sud de la comunitat. Demà tindrem un oratge molt paregut al d'avui, amb presència de núvols alts que deixaran el cel entreaïnyat. Les temperatures mínimes no patiran massa canvis, es ve bufaran fluixos de xaloc, pot ser de vesprada. A última hora o a mitja vesprada notem com les comarques de l'interior bufa una miqueta de lleveig i això farà pujar les temperatures a les comarques més centrals i també a última hora del dia tindrem alguns núvols més compactes anunciant-nos l'arribada d'un front de cara a dissabte. Les temperatures màximes i mínimes previstes per demà, una miqueta més altes que les d'avui, les màximes, entre 23-24 i fins i tot tocant 25-26 graus a les comarques més centrals i en punts de l'interior també temperatures 1 o 2 graus més altes. De cara a dissabte tindrem un oratge més variable, més insegur, pas de núvols, eixa borrasca que es troba situada a l'Atlàntic, acabarà creuant la Comunitat Valenciana des de l'interior cap a la costa, deixant al llarg del matí algun ruixat de caràcter dèbil, sempre més probables a les zones de l'interior o a les comarques prelitorals de Castelló i de València, els vents de ponent deixaran les temperatures sense massa canvis o amb tendència a pujar en punts de la costa, però de vesprada es reforçarà el vent, girarà a mestral, un vent més fresquet que començarà a fer baixar les temperatures a les comarques de l'interior. La vesprada de dissabte, ja veu en el mapa, un oratge molt variable, molt insegur. En algunes zones de l'interior el cel estarà més ennuvolat, més cobert cap a la costa, els núvols més trencats, però també amb possibilitat d'algun ruixat de caràcter dèbil. Sembla que diumenge notarem com ja es presenta el vent de mestral a tota la comunitat, agranant els núvols, deixant les temperatures més baixes, un vent de mestral que fins i tot podrà donar ratxes prou fortes a la meitat nord de la comunitat i especialment a la meitat nord de Castelló. Dilluns comencem la setmana també amb ambient fresquet, vents de mestral, temperatures més baixes, bona visibilitat i dimarts aniran calmant el vent i a partir de migdia notarem com les temperatures es recuperen lleugerament. Fotopro te ofereix la imatge del dia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Litotúria ha patrocinado l'Orache.